Lugo crec que tenim una molt bona oportunitat com per que la desfeta del camp del Córdoba quedi en l'oblit i vinguem a casa amb la tranquil·litat d'haver fet els deures. No? Ara per ara crec que nosaltres estem a disposició de poder competir a camp contrari. Alguns partits els guanyarem, d'altres els perdrem, d'altres ni una cosa ni l'altra, però el cert és que l'equip a mi em dona forces garanties de que guanyar, empatar o perdrà, però serem competitius al màxim. Jo personalment estic immers en aquesta tasca, jo estic aquí per guanyar partits i els futbolistes també. El com els guanyes pot ser discutible, però el cert és que estem per guanyar partits i donar rendiment i ser eficaços. Per tant, sí, ara mateix signo guanyar tots els partits, a lo millor no jugant tan bé com l'altre dia, però bueno, si a més de treure el resultat ets capaç de mereixer-ho i a més fer un futbol atractiu i que sedueix, pues, molt millor, però hi ha un objectiu prioritari que és guanyar el rival, imposar-se al rival. Que el Lugo és un equip que ha agafat molt bé la mida de la categoria, que és un equip que té diferents registres, que te pot jugar amb atac organitzat i un joc combinatiu molt bo i que també et domina el joc directe i les segones jugades. Això respecte al tema ofensiu, però és que hi ha una fase defensiva en la que és un equip força aplicat i que no deixa masses fissures a nivell defensiu. Per tant, a mi personalment sí, és dels equips que més m'agrada no només en l'elaboració, sinó també en el desenvolupament del joc i tant a nivell ofensiu com defensiu i crec que ara mateix és un dels equips que més en forma està. Bueno, això diu molt de diverses coses. Primer, i entro en la segona pregunta, crec que és un èxit de projecte perquè el seu model de gestió doncs, amb aquesta continuïtat respecte al tècnic, respecte als futbolistes, doncs, ha permès que un projecte a mig termini doncs, es pugui consolidar la categoria i per què no lluitar per els llocs capdavanters. I després, per una altra banda, el fet de que passi el que passi dona la sensació que la gestió és inalterable. No? Lugo ha passat per moments no tan fàcils, sinó també molt difícils aquesta temporada passada. I bueno, i el cert és que tot ha donat una sensació d'estabilitat que això és bo per un equip, no? Tant de bo, bueno, pues, això impereix molt més en el món del futbol, no? Hem de veure si finalment opten per jugar amb dos puntes o una mitja punta o no, això dependerà moltíssim de si juga Álvaro Peña o no, però el cert és que és un equip que en l'inici elaborat arriba a acumular molts futbolistes en camp contrari i supera molt bé la primera línia de pressió i és un equip que li dona molta velocitat a tot. No? Jo crec que nosaltres hem de fer un partit doncs, molt cerebral, hem de controlar molt bé les seves embestides, que hi haurà moments i fases del partit en les que el Lugo imprimeix molt de ritme al partit i sobretot una de les claus que crec que ens pot fer molt de mal i que actualment està fent molt de mal a la categoria és que els seus jugadors de fora fan molt bones diagonals habilitant els laterals a tenir profunditat. Això genera una superioritat per fora que és difícil de contrarrestar si no estàs molt aplicat o si les nostres bandes no treballen en defensa. Bueno, jo no tinc una vareta màgica per preveure i predir el que passarà, però jo crec que en el reglament diu que guanya l'equip que més gols marca i no diu l'equip que defensa millor. Jo crec que nosaltres, si tenim la voluntat de guanyar, el que hem de fer és, primer, assegurar-te la possessió, fer possessions llargues, assegurar-te que ells no tenen possibilitat de gol
perquè no tenen la pilota i tu tens possibilitat de gol perquè tens la pilota i després imprimir una certa velocitat i verticalitat per generar ocasions, que d'això no tinc cap dubte que en generem, i finalitzar. Veurem l'estat físic dels jugadors, quins jugadors jugaran, però la voluntat, independentment dels jugadors que juguin, és que nosaltres hem de fer bo el reglament i això de que marcar més gols que el contrari per mereixer la victòria. Mira, de la mateixa manera que estar líders de la segona divisió, com vam estar la primera jornada, era un fet puntual, jo no tinc cap dubte de que caure en la posició de descens per el Centre Esport Sabadell és també un fet puntual. Ni molt menys tenim plantilla per estar immersos en una crisi classificatòria i estic convençut de que això no es donarà. I si es donés, també seria un fet puntual. Queden moltes jornades, hi ha una màxima que és la igualtat dintre de la classificació. Fa, penso que una jornada, el Girona estava en la posició que estem nosaltres ara i ara mateix està 11. Vull dir que hi ha tanta igualtat que guanyar un partit i empatar un altre et pot donar i habilitar a passar molts rivals. Però bueno, jo crec que ara encara no s'ha definit la classificació ni per dalt ni per baix. Crec que estem tots allà mateix, tots tenim possibilitat de tot i bueno, que es doni aquesta circumstància que estem en una situació molt a prop dels llocs de descens, però que la realitat és que també estem a 3 punts de tot, doncs, bueno, ens ha d'inquietar relativament. A mi em dona la sensació de que sí, al final jugarà un altre futbolista i crec que no hi haurà alteracions. El que sí és cert és que hi ha un jugador que és dubtós, que penso que s'empita, que bueno, veurem si juga. En el cas de que jugui, és un futbolista amb la seva participació aquest equip té unes connotacions diferents a l'hora de jugar. Sense la seva participació, doncs l'equip potser tindrà un pèl més de caire defensiu, no? Per tant, bueno, no em preocupen gaire les baixes, em preocupen més que el Raúl estigui en condicions per poder competir bé, preocupament més els nostres futbolistes que estan una mica dubtosos, no? Que el Gato pràcticament en tota la setmana ha estat entre cotons, que hem intentat ser molt precavits i molt acurats a l'hora d'entrenar i que el Juanjo dosifica minuts al Carlos, dosifica minuts a alguns jugadors i per tant no em preocupa tant les baixes del Lugo per sanció o per lesió, sinó els possibles dubtosos per poder ensopegar què és el que faran i com, i els nostres jugadors, no? Ni més ni menys.